rateta que escombrava l'escaleta. Vete aquí una vegada, una rateta que escombrava l'escaleta. Escombrava, va trobar un dinaret. Ui, quin dinaret que han comprat. Ja ho sé, en compraré un llacet de color rosa, que la mar s'hi posa. Com que estava tan maca, tots els animals volien casar-se amb ella. Va passar un gos i li va dir: rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, vols casar-te amb mi, que jo soc bon fàcil. I quina veu faràs a la nit? Uau, uau, uau! No, no, m'espantes, fora d'aquí. Després va passar un ase. Rateta, que tu ets tan boniqueta, que volia casar amb mi. Jo que jogo a barri. I quina veu faràs a la nit? No, no, m'espantes, fora d'aquí. Després va passar un gall. Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que ets el tan mig, tu que ets un cap molt fàcil. I quina veu faràs a la nit? Xicriqui! Xicriqui! No, no, m'espantes, fora d'aquí. Després va passar un gat. Rateta, rateta, tu ets molt boniqueta. Te vols casar amb mi? Jo soc un molt ferit. I quina veu faràs a la nit? Meu, meu. Sí, sí, em casaré amb tu. I quan el gat li va donar un petó, se la va menjar. Com es va quedar el llaç rosa? Vete aquí un gos, vete aquí un ase, vete aquí un ase.